A partir d'aquesta setmana, l'ICS comença a publicar per categories les valoracions definitives de mèrits de les persones admeses en la fase 1 del procés d'estabilització de l'ICS. Cada llista publicada inclourà les persones de la fase 1 i de la fase 1 ampliada, amb la puntuació obtinguda i la posició que ocupen en la llista d'aquesta categoria. Totes les persones que constin en aquesta llista hauran de fer l'elecció de la gerència territorial a través de l'SGRH. El termini per fer aquesta sol·licitud és de 10 dies a partir de la data que s'indiqui a la corresponent diligència. Les persones que no hagin assolit una destinació continuen en el procés de selecció en el cas de les categories en què s'hagi ofert places en les següents fases. Un cop acabada la fase 1 del procés, l'ICS haurà estabilitzat 6.841 persones. Si estàs en la fase 2 o 3 del procés o no has obtingut plaça en la fase 1, estigues atent perquè els exàmens d'oposició de les 46 categories convocades es realitzaran progressivament, previsiblement, a partir del 15 de març.